Sí, davant la moció presentada que va passar, que es va declarar com a no urgent en el plenari, que va passar a comissió informativa, i hi ha el dictamen on es desestima, per tant, el grup de Convergència i Unió el que fa és estar d'acord amb aquest dictamen de desestimar la moció abans transcrita que està aquí. En tot cas, aprofitem per tornar a llegir i a dir-vos el... Si em permet un moment, senyor Godoy, sí. Per una qüestió d'ordre, jo no sé si aquesta manifestació en relació a aquest tema que s'està discutint es podria fer en un altre lloc que estalviés a l'equip tècnic que estan aquí, doncs també formar part d'aquesta manifestació. Ho dic perquè potser es podrà prestar equívoc que amb aquestes fotografies d'animals hi hagi també, si així ho volen, gustosament, eh? Jo ho dic perquè, val, doncs, si li sembla, té la paraula el senyor Godoy i pot seguir amb la seva intervenció. Bé, en tot cas, m'agradaria llegir l'argumentari que hem, perquè ens va servir d'alguna manera la presentació d'aquesta moció per crear-nos opinió a nivell del grup de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Figueres, i si em permeten llegiré els 8 punts que ja es va transmetre per correu electrònic a tots els regidors i regidores. Per una banda, hi ha la qüestió de la normativa europea, estatal i autonòmica que ja regula i garanteix la idoneïtat de les condicions de salut dels animals i el seu transport. Ja a tots els àmbits hi ha aquesta normativa que es pot trobar consultant a internet. Com a punt 2, actualment els circs que disposen d'animals estan considerats nuclis zoològics i per tant estan sotmesos als controls veterinaris exhaustius i inscrits als diferents registres europeus que garanteixen les condicions òptimes dels animals. Hi ha un registre europeu que estan obligats a estar-hi inscrits tots els circs d'Europa. La cultura del circ en referència als animals ha canviat radicalment a partir de la segona meitat del segle XX, en el nostre país malauradament més tard, a finals de segle, considerant els animals uns artistes més. Això està lluny del concepte de dominació de l'home sobre la bèstia, passant actualment a considerar-lo un company de feina. Com a exemple, podem constatar que actualment en lloc es parla d'animal de domadors, sinó de cuidadors d'animals. Pel que fa a la Unió Europea, l'any 2005 va votar a favor d'una moció en reconeixement del circ tradicional amb animals com a part integrant de la cultura europea. A Anglaterra, el desembre de 2007 es va emetre un informe resultant d'una comissió formada per representants del circ i d'associacions protectores d'animals, en el que, entre d'altres, es concluïa que el fet d'estar en captivitat en un circ no comportava perjudicis als animals per la seva salut i comportament i que el transport adequat no comportava altres problemes extraordinaris. El Circ de Soleil ens ha fet arribar mitjançant correu electrònic la seva opinió sobre el tema, dient que recolza l'ús d'animals en els espectacles de circ, ja que forma part de la història del circ. Malgrat tot, malgrat que ells han optat per donar relleu a la força, agilitat i bellesa del cos humà en lloc de la dels animals. Prohibir la presència d'animals en els circs que vulguin venir a Figueres comportaria perdre l'oportunitat de veure grans espectacles i així mateix impedir que molts dels nostres ciutadans que no poden accedir a un zoològic estable puguin veure de ben a prop animals que d'altra manera no coneixerien. I per últim, creiem que l'Ajuntament de Figueres ha de garantir que els circs que demanin establir-se a Figueres compleixin amb totes les normatives corresponents en referència a animals i persones. Moltes gràcies, senyor Godoy. Si és necessari, obriríem un torn d'intervencions. Sí, té la paraula el senyor Montfort. Els sembla que tothom deu voler intervenir, doncs començaríem de petit a gran, per donar preferència al grup gran. Doncs té la paraula el senyor Montfort. Bé, gràcies. I aprofitant que el senyor Godoy explica el seu argumentari per tal de justificar el vot dels 12 regidors del grup de Convergència i Unió, jo com que a partir d'ara demano el vot lliure per tots els regidors, deixant a part de quin partit siguin, ja que a Catalunya s'ha aprovat a 40 municipis aquesta moció, a la majoria dels quals amb els vots a favor del grup municipal de Convergència i Unió, cosa que em fa pensar que d'entre els 12 regidors de Convergència segurament algun té alguna cosa a dir-hi diferent del vot oficial del govern. Doncs ja que demano aquest vot lliure amb aquest argument,
aprofito per rebatre l'argumentari del senyor Godoy. Sobre el punt 1, que parla de la normativa europea, estatal i autonòmica, dir-li que la llei de benestar animal rares vegades s'aplica i no existeixen regulacions específiques per les complexes necessitats dels elefants i altres animals salvatges en els circs. El confinament i la privació són inherents a l'entorn d'un circ ambulant i això no pot ser resolt de cap manera. Fins i tot, amb la millor voluntat, les condicions d'existència d'un circ ambulant no poden proveir un nivell de benestar estàndard. A més, el personal que treballa en els circs amb animals no posseeixen el coneixement ni les qualificacions necessàries referents a un correcte benestar per als animals. Els circs manquen d'infraestructures i facilitats pertinents per a la implementació de mesures que assegurin el benestar dels animals. A més, tant la normativa europea com l'estatal i l'autonòmica prohibeixen el maltractament animal, el qual inclou el fet d'obligar els animals a realitzar pràctiques antinaturals. Això per rebatre el punt número 1. El punt número 2 feia referència que actualment els circs que disposen d'animals estan considerats nuclis zoològics i per tant estan sotmesos a controls veterinaris exhaustius, etc. etc. Que garanteixin unes condicions de salubritat mínimes o bàsiques no vol dir que garanteixin unes condicions òptimes per als animals. Alguns dels descobriments claus de Anima Naturalis i Animals Defender International de les pràctiques dels circs a nivell mundial aporten dades com les següents. Cavalls i ponis passen més del 96% del seu temps lligats amb petites cordes en estables o amarrats als remolcs. El temps en l'espectacle, la qual cosa els permet córrer, és molt limitat i escàs. Tigres i lleons passen entre el 75% i el 99% del seu temps amuntegats severament en gàbies de 3 per 2 metres, on passen gairebé tota la seva vida. Les anomenades gàbies d'exercici, si les fan servir, són una mica més grans i el temps lliure per al seu ús és també limitat. Els elefants passen entre el 58 i el 98% del seu temps encadenats almenys d'una pota i generalment d'una davantera i una posterior. La norma en els circs és encadenar els elefants durant la nit, sigui en carpes o sigui en remolcs. Els recintes dels elefants en els circs són inadequats i degut al règim d'encadenament, preparació per al xou, actuació i els passejos, el temps que passen dins d'ells és molt limitat. Els animals en els circs sofreixen un benestar pobre, llarg i extenuants viatges. Períodes llargs d'encadenament, lligats o en gàbies, resulten en comportaments anormals que indiquen que aquest animal està sofrint com a resultat de l'empobriment del seu medi ambient i les condicions inadequades en les quals viuen. El punt número 3. Deia que la cultura del circ en referència als animals ha canviat radicalment a partir de la segona meitat del segle XX, considerant els animals uns artistes més. No obstant, els cuidadors segueixen domant els animals. Els animals de circ són freqüentment colpejats, castigats amb fuets per fer-los obeir. Aquesta forma de tractar aquests animals indefensos degrada la nostra societat. El punt número 4 deia que la Unió Europea l'any 2005 va votar a favor d'una moció en reconeixement del circ tradicional amb animals com a part integrant de la cultura europea. Aquesta moció no era vinculant. I des del 2005, molts països de la Unió Europea ja han prohibit o estan en procés de prohibir els circs amb animals salvatges. Suècia, Finlàndia, Dinamarca o Suïssa són alguns dels països en les legislacions dels quals ja s'inclouen lleis que impedeixen els circs animals actuant als seus territoris. Repeteixo, Suècia, Finlàndia, Dinamarca o Suïssa. El punt número 5 de l'argumentari del govern diu que Anglaterra, el desembre del 2007, es va emetre un informe resultant d'una comissió formada per representants del circ i associacions protectores d'animals, en el que, entre d'altres, es concluïa el que el fet d'estar en captivitat en un circ no comportava perjudicis als animals per la seva salut i comportament i que el transport adequat no comportava altres problemes extraordinaris. Bé, sobre aquest punt tenim diverses coses a dir, també. Està bastant desactualitzat. A Anglaterra, precisament, el tema dels circs està molt candent perquè els diputats estan fent pressió perquè els ministres portin la moció al ple per a prohibir els circs amb animals salvatges. Poden consultar la notícia a la web de la BBC. Aquesta polèmica ja es va començar a intensificar el 2010 quan es va elaborar una enquesta governamental a més de 10.000 anglesos per a preguntar-los si estaven d'acord de prohibir els circs amb animals salvatges i el 90% hi estava d'acord. Una altra notícia molt recent
és: el Senat alemany insta el govern a prohibir els animals salvatges en circos. Això és una notícia de fa molt poquet. Sobre el punt número 6, el circ de Soleil. Bé, nosaltres considerem el circ de Soleil un circ més, un circ que fa un circ de qualitat, sense animals, i per tant podem respectar molt la seva opinió, però en cap cas la compartim, i creiem que l'Associació d'Ànima Naturalis i la gent que en forma part tenen prou experiència en aquest camp com per no haver de fer cas d'aquesta carta del circ de Soleil. Sobre el punt número 7, parlava que prohibir la presència d'animals en els circs que vulguin venir a Figueres comportaria perdre l'oportunitat de veure grans espectacles i així mateix impedir que molts dels nostres ciutadans que no poden accedir a anar a un zoològic estable puguin veure de ben a prop animals que d'altra manera no coneixerien. Bé, veure de prop un animal salvatge en un circ no proveeix cap valor educatiu, cap. En assistir a aquests espectacles ensenyem als nens la falta de respecte cap a la naturalesa i la dignitat d'altres éssers vius, perquè els mostrem que és divertit presenciar els actes antinaturals que els animals estan obligats a fer, atemorits per la violència dels seus entrenadors. Als tigres no els agrada saltar entre cèrcols de foc, ni és natural per als elefants fer la vertical sobre les seves potes davanteres, ni per als ossos ballar el hula hoop mentre toquen la trompeta. I el punt número 8, l'Ajuntament ha de garantir que els circs que demanin establir-se a Figueres compleixin amb totes les normatives corresponents en referència a animals i persones. Comentar-los que la visita d'un inspector no podria protegir el benestar dels animals en els circs ambulants. La nostra experiència avala que els problemes legals amb els animals mai succeeixen durant la seva estada, i aquells abusos reiterats en les vides d'aquests éssers, com és el confinament, no són detectats sota els criteris d'aquests tipus d'inspectors. Per tant, com que crec que tenim prou arguments com per debatre l'argumentari que ens ha presentat el Sunau d'ahir, demanem des d'aquí el vot lliure per tots els regidors de l'Ajuntament de Figueres. I ara, un cop hem debatut, si me deixa acabar, un cop hem rebatut l'argumentari que vostès han fet servir per tal de declinar, per desestimar aquesta moció, m'agradaria aprofundir també una mica en com ha anat el tema purament democràtic sobre la presentació d'aquesta moció. Aquesta moció va ser entregada al govern i a la resta de partits el 22 de setembre per mail. Dies abans, el 20 de setembre, ja l'havia presentat per escrit en paper a l'espai d'alcaldia. Va passar al ple del dia 7 d'octubre, és a dir, més de 15 dies després d'haver presentat aquesta moció a la resta de partits. I el govern, en un acte, jo crec, de poca maduresa democràtica o tacte democràtic, diguem-li millor tacte democràtic, va decidir no votar-ne l'urgència, impedint que en aquell ple es pogués debatre tranquil·lament, com hagués sigut normal, una moció que presentava un grup polític minoritari a l'Ajuntament de Figueres. També informar que quan no es vota l'urgència d'una moció, aquesta moció ha de passar per comissió informativa, per la següent comissió informativa després del ple. Això no va succeir, no va succeir ni a la primera, ni a la segona, ni a la tercera. En realitat no va succeir ni a l'ordre del dia de la quarta, que nosaltres el dijous, dos dies abans, recordem que la comissió informativa era el dilluns, nosaltres el dijous finalment vam decidir fer una instància protestant per aquest incompliment sistemàtic del reglament orgànic municipal, que de fet vostè també defensa sempre molt el procediment legal de fer les coses, i normalment en els plens intenta alliçonar-nos tant a nosaltres com a la senyora Olmedo de quins són els procediments legals a seguir. Jo crec que en aquest cas no es va complir i vam presentar una instància queixant-nos sobre això, sobre la qual cosa es va fer un dictamen d'urgència el divendres per tal de que fos inclòs com a punt urgent de l'ordre del dia de la comissió informativa del dilluns. I és curiós perquè vostès van acabar redactant un dictamen favorable a la moció. I permeti'm a mi que pensi malament i que vostès redactessin un dictamen favorable per tal de que vostès poguessin votar en contra, pensant-se que no passaria ple i no es discutiria pel ple. I això, les seves declaracions a la comissió informativa del dilluns, així m'ho van corroborar. Vostè, crec que en paraules, no sé si m'ho podran recordar els altres regidors, però crec que les seves paraules van ser seria inaudit que un dictamen votat desfavorablement passés pel ple. Val? Permeti'm que ho pensi així, tal com anen les circumstàncies, així m'ho fa pensar. Bé, finalment, el dictamen que es vota en la comissió informativa és un dictamen favorable on es deixa clar el compromís de l'Ajuntament de Figueres amb la moció que s'ha presentat, i el dimarts ens fan arribar un dictamen desfavorable
amb una trucada d'urgència perquè tots els portaveus del grup municipal el votem. De fet, jo quan vaig rebre els decrets i dictaments d'aquest ple, vaig rebre un dictamen que només havien firmat jo i el senyor Godoy, perquè evidentment d'urgència el senyor Caselles estava treballant, la senyora Mireia Mata estava treballant, el senyor Joan Font estava treballant i la senyora Maria Àngels Almedo estava treballant. A mi també m'agradaria preguntar des d'aquí fins a quin punt a un expedient només signat per dos portaveus pot tirar endavant sense cap problema. No, no ho poso en dubte, simplement m'agradaria que me n'informessin. Bé, simplement això era explicar una mica la història com ha anat. Crec que no és la manera de portar els temes. Crec que no votar l'urgència d'una moció és una cosa que demostra el poc tacte democràtic d'aquest govern. Ajuntaments com els de Girona aproven l'urgència de totes les mocions presentades amb més de 48 hores d'antelació abans dels plens, i per tant m'agradaria que, sisplau, això no es tornés a repetir. I després, simplement una observació. Vostès han muntat una estructura gerencial de l'Ajuntament que en principi hauria de garantir que tots els procediments legals i de procediment anessin com una màquina ben engreixada, i crec que això no està passant. Aleshores, crec que no queda justificat aquesta estructura gerencial de l'Ajuntament amb coses tan senzilles com aquestes, que el govern no sàpiga complir o no sàpiga portar bé el que és el compliment del reglament orgànic municipal. Això ho deixo anar només com a observació. Moltes gràcies. Sí, des de la CUP, evidentment, som un altre grup que vam presentar la moció i votarem en contra del seu dictamen que desestima la moció. Volia dir unes quantes coses, ja s'ha allargat prou i ho ha explicat, però bé, només un parell de coses que crec que és especialment importants sobre l'argumentari que s'ha exposat. Un és la part suposadament educativa dels circs. Trobo que és bastant discutible, almenys per la part que m'afecta a mi com a educador. Els cops que m'ha tocat anar al zoo de Barcelona, les imatges pobres que s'emporten les criatures són bastant tristes, i en els circs encara són pitjors. I l'argument històric de que històricament és un espectacle que s'ha portat endavant és el mateix, exactament el mateix argument que fan servir els que defensen les curses de braus. No m'espero altra cosa del senyor alcalde, però de la resta del grup de Convergència i Unió no ho esperava. Bé, també per no allargar i no repetir arguments, tres coses. Una, sobre la invocació a l'argument històric, doncs, com deia el senyor Font, totes les coses són història fins que deixen de ser-ho. Va ser l'esclavatge, va ser que les dones no votessin, no van ser els braus a Catalunya. Per tant, la història, per sort, evoluciona, i per tant tant d'evolucionés també en aquest sentit. Sobre el tema del benefici pels ciutadans de Figueres, que no poden veure animals en estat semilliures o en més condicions que amb el circ. Home, jo penso que aquests ciutadans i ciutadanes són amb ells que els hauríem d'anar a visitar en un circ, perquè pràcticament això en el segle XXI, perdoneu-me, però això no cola. També sobre el procediment, jo penso que és lamentabilíssim el que explicava i detallava en Xavier Montfort, i que no repetiré. Jo penso que pels motius que siguin estem en un ajuntament amb suficient estructura perquè o bé els motius tècnics o els motius polítics es resolguin en menys termini que en 2 mesos. No passava res, penso que hauríem d'haver afrontat des del primer dia, perquè si això passa en un tema que pensem o diguem que ens el creiem, què no passarà amb coses que potser no considerem tan importants. I finalment sobre el sentit del vot i què es vota. Escolteu, jo crec que no cal que perdem tant de temps amb dictàmens, i tothom té les seves raons tècniques, i tots ens podem fer fer els informes corresponents. Evidentment hi ha normativa que es compleix, i evidentment hi ha estudis que segur que són certs, però aquí el que es tracta és d'un posicionament polític, perquè nosaltres som polítics i no som tècnics, i no hem d'explicar com a veterinaris, ni com a biòlegs, ni com a administradors de circs. I el nostre posicionament com a polítics, i un posicionament per tant polític, jo també diria que moral o ètic envers aquests éssers humans, perdoneu, envers aquests éssers vius que són els animals, és contrari. I que el que penso és que això hauríem d'haver votat com una moció, perquè un dictamen és una opinió que versem sobre un tema tècnic, però aquí el que ens hauríem de poder posicionar tots és moralment, èticament, políticament sobre aquest tema. Sí, gràcies, senyor alcalde, per seguir amb les manifestacions i amb el que ens expliquen els portaveus. A veure, per nosaltres és molt important, i és com a societat el que ens deia ara la senyora Mata, doncs, la preservació del benestar dels animals, i des d'un punt de vista polític o personal, com a posicionament, no? Com a valor moral, com es deia abans, o com a, el que ara en diem, més valor de consciència. Però el que ens ha preocupat moltíssim a nosaltres és com ha anat tot això.
perquè això podia haver sigut molt, molt més senzill, amb un posicionament polític fa 3 mesos, votar d'urgència i votar sí o no, definir el per què no. Dit això, com hem dit i votarem clarament, nosaltres la vam promoure, però per nosaltres, el que deia és l'última intervenció del senyor Montfort, per nosaltres és molt important el respecte a les institucions democràtiques, i les institucions democràtiques són els portaveus i són els membres d'una comissió informativa, senyor alcalde, i vostè dilluns passat no va tenir el respecte que toca per nosaltres. I li explicaré i intentaré fer-ho amb respecte i amb bones paraules. Miri, ens va fer una llarga intervenció sobre la bondat del circ, que entenc que potser vostè considera que és correcte i aquí ja no m'hi posaré, però a veure, ens va explicar que hi havia un informe que estava avalat per tècnics de prestigi, ens ho va dir així mateix, i si no podem recórrer a l'acte, a veure, no en dubto que si és que ja ha intervingut, perquè al final no ho sé, ja hi entrarem, que el senyor Genís Matabós, que és un tècnic de prestigi, això no ho poso sobre la taula, però al final sembla ser que aquest informe que és aquí, que al final és un argumentari que més o menys correcte, jo hi trobo forces coses que en fi ja els ha tret el senyor Font, però al final no està ni signat, és un informe fet pel regidor, pel cap d'atenció de les persones, pel senyor Genís Matabós, no ho sé qui l'ha fet, amb prou bona voluntat, però no deixa de ser un argumentari. Però al final el que va ser greu d'aquesta situació i el que ho és que el secretari de la comissió, senyor alcalde, el va haver d'advertir en el moment de la comissió, mentre vostè ens explicava. Sí, hi ha l'acte, senyor alcalde, hi ha l'acte, i ja podrà rebatre-ho, hi ha l'acte. Mentre vostè ens explicava que hi havia l'informe no constava en l'expedient. No? El va haver de desmentir, però és que a més, a veure, el funcionari també el va haver d'advertir, senyor alcalde, que encara que no passés la comissió informativa, això s'hauria de portar igualment al ple, no? Bé, sort que modifiquem el ROM, perquè al cap de 12 anys, miri, s'estalviarà d'haver-se de prendre aquest ROM, senyor alcalde. Vostè, que sovint ens dona lliçons de com funciona, doncs l'altre dia no sabia que un cop s'informava, doncs es votava negativament, igualment hi havia d'anar. Miri, i a la tarda se'ns va enviar aquest argumentari per correu electrònic. Tot plegat, doncs, és un enorme despropòsit. Avui al dematí, perquè a vegades tots anem de pressa i com vostè diu i em diu a vegades, no? Els que portem més temps aquí sabem que hi ha coses que passen i que un es pot pensar que un informe hi és i no hi és, i que si he anat a buscar l'expedient avui, on hauria de figurar, en l'expedient avui no hi havia cap informe signat de cap tècnic de prestigi internacional, no n'hi havia cap. Hi havia l'argumentari de la moció del circ, el que ha llegit el senyor Godoy, el que ja ens va dir, després una nota d'una auxiliar administrativa dirigida al secretari general dient-li que, bueno, que no té prou indicacions, no la llegiré, és igual, que no té prou indicacions, i una nota del secretari general dient que li pregunti al senyor alcalde, que al final és que és el cap de l'administració. Miri, senyor alcalde, jo trobo que tot això, a part d'un enorme despropòsit, fent servir paraules seves, allò que es diu que en política no s'ha de fer, a part d'un enorme despropòsit, em penso que denota manca de transparència. I està bé que ho discutim al voltant d'una cosa important, però al final, doncs, que és un posicionament merament moral, està bé, però perquè veiem, perquè canviem tarannàs, perquè no fem les coses així, perquè és que al final nosaltres almenys ens sentim completament menys tinguts democràticament. Miri, no pot ser, no es poden fer les coses d'aquesta manera, no se'ns pot tenir un quart d'hora explicant-nos una qüestió en una comissió informativa i després que resulti que ni tan sols existeix l'informe i que sigui el tècnic, el TAC, el que l'hagi d'advertir, senyor alcalde. Jo el que li demano és que aquestes coses no passin, que no costa tant. Alguna altra vegada ja li he dit, no costa tant fer les coses, bueno, amb voluntat, perquè bé, tots ens equivoquem, una vegada o altra, però almenys amb voluntat de que no passi. Veus sentit, gràcies senyor president. Després d'haver sentit-vos a tots i ser l'última, la veritat és que em sento a dintre meu molt culpable de pensar que jo no estimo tots els animals. I jo els estimo molt, els animals, ho he demostrat de moltes maneres. Aquí hi ha una senyora veterinària que sap que jo he portat, per exemple, un gat que vaig trobar pel carrer que tenia d'una setmana i el vaig alimentar i el tinc a casa meu i és l'alegria dels meus nets. O sigui que tinc animals a casa, els estimo molt, però tampoc considero que això és una exageració de que aquests animals estiguin tan malament i els hagin matat tant. Jo tinc nens, els he portat al circ, i ha sigut les hores més felices que he vist els meus nens. Ha sigut les hores que més he vist feliç els meus nens amb aquells animals, que no han plorat ni un moment els meus nens perquè els tractaven malament, perquè jo crec
que aquests animals han nascut pràcticament el 99% en aquests circs i saben com són, perquè si jo em sentís culpable agafaria la cardina que tinc a casa meu i la deixaria volar, perquè la tinc tancada en una gàbia, pobreta, i allà no pot sortir, però per això sé que si la deixo anar, aquell animal s'ha acostumat a viure en allà i en allà ell és feliç quan jo li dono els meus pinyons o que li sigui així. O sigui que d'aquesta manera jo, la veritat, tinc un pes de veure tot aquest espectacle aquí dels animals, i jo crec que la veritat hi ha coses molt més importants en aquest ajuntament a debatir. I el rato que estem perdent aquí, ens estan fent gols d'altra manera a l'Ajuntament i vostès, que ells no s'hi fixen i amb això s'hi estan tirant hores i hores. Quina pena. Vaig anar a veure, bueno, després en els prets i preguntes diré el que jo poso i m'ho poso, i que s'està perdent el temps i això no s'està mirant. No dubto que aquests animals estan sacrificant, els estan pagant. Jo us vaig dir l'altre dia en el ple que aquests animals no tenen el cervell que tenim nosaltres. Si aquest elefant està lligat, va néixer lligat des del primer moment que va néixer. No l'han portat ja quasi bé, fa molts anys que no els porten. Els cigres neixen en el circ. Molts, quants els aporten allà? A les serps, em direu que tenen cervell els serps. Pues, no sé, hi ha coses que no els acabo d'entendre i la veritat em sento culpable. I ara com vegi algú que m'està veient des de la televisió dir que aquesta dona és una bèstia, no li agraden els animals. No, cuidado. Dubto de que hi hagi gent que no hagi tingut animals a casa com he tingut jo, des d'ardilles, tortugues, i he plorat quan se m'han mort, conills, hem tingut de tot, els estimo molt. I no, la veritat, a mi en el circ, aquests animals, per mi, han nascut el 90% allà i estan acostumats a estar allà. I no crec que els apeguin, i quan et piquen amb el làtic veig que et piquen a terra, perquè quan estic al costat veig que et tiren una mà de pols que si fos el cinc de l'animal no sortiria. Ho sento que... I després sobre el del senyor Montfort, la veritat, aquest ron que us ha posat... Bueno, això jo no acabo de saber, no ho entenc bé. Sóc una persona molt plana, dic les coses com són, hi ha coses tècniques que no els sé, perquè fa poc que estic a l'Ajuntament, però aquesta vegada, la veritat, me'n vaig amb la consciència molt remoguda, perquè em sento molt dolenta de que no estimi els animals. Val? Moltes gràcies. Jo crec que aquí hi ha dos planos de discussió i de crítica, veig, per algunes intervencions que s'han fet. Una és de procediment, de com han anat les coses, i l'altra és en el fons de la qüestió. I si realment fem correcte o no fem correcte a l'hora d'aprovar aquesta iniciativa. I intentaré fixar la posició de l'alcalde, que finalment és el competent en aquesta matèria. Que vostès parlen d'unes coses i reprodueixen una conversa de l'última comissió informativa i distorsionen la reflexió última que hi havia al principi. Els explicaré, els ho procuraré explicar. Mirin d'agafar-ho amb tranquil·litat, per favor. A veure, aquest plenari no és competent per atorgar la llicència per fer possible que el circ d'una determinada característica es faci o no es faci. La competència per donar la llicència d'una activitat com un circ, amb animals o sense, és de l'alcalde. Per tant, l'alcalde podria perfectament, hi ha sentències que sí, ho justifiquen, perquè aquesta setmana vaig demanar a la Secretaria General que ens ajudés a posar llum en tot això, que justifiquen que l'alcalde hagués decidit que aquesta qüestió no anés al plenari. I això seria impecable des del punt de vista procedimental, seria impecable des del punt de vista de la qualitat democràtica. Perquè aquest plenari té unes competències atribuïdes i es posiciona, es fixa en allò que hi és competent. Per tant, tot això que han dit vostès, fixin-se que parteix d'una premissa que és falsa. És que aquest plenari és competent i aquí l'alcalde impedia. Però és que, a més, és tan fals que lluny de jo fer ús de la meva competència i decidir que això no s'havia de discutir en el plenari, com que estic d'acord amb la senyora Mata, que té una connotació política o ètica, de dir, home, i no és important que el plenari es pugui posicionar i pugui dir què en pensa d'aquesta qüestió, malgrat que el plenari no n'és competent, en benefici que vostès puguin explicar la seva opinió sobre aquest tema, i el senyor Montfort ho ha fet molt bé, i ha exposat els seus arguments, i ha intentat replicar els arguments del govern, doncs, malgrat que el plenari no n'és competent, que la competència recau, així està descrit en llei, en l'alcalde, vaig considerar que, com que es podia mal interpretar, que és com ho han fet, veig vostès, i dir, no serà que l'alcalde no vol que aquest tema no es discuteixi? No, escolti'm, si no hi tenim cap inconvenient en que aquest tema es discuteixi. Les proves que ara ho estem fent. I per tant, malgrat que jo em podia haver acollit a una lectura estricta de la legislació, no del reglament orgànic municipal,
de la legislació vigent i dir qui és competent en relació a l'atorgament d'una llicència, l'alcalde. L'alcalde, o si vol, és una delegació que podria fer en la Junta de Govern local. Malgrat que això és així, vam considerar com a govern que no hi havia cap inconvenient en que aquest tema fos discutit en el plenari. I així ha estat. Jo els vaig intentar fer veure aquest tema en la comissió informativa, vaig veure que ja la presumpció de bondat no hi era i que vostès justificaven una cosa que a mi també em sap greu, que és la demora en el temps en la tramitació de tota aquesta moció en nom de que hi havia hagut un cert obstruccionisme per part del govern, unes ganes de que aquest tema no fos discutit. No, escoltin, jo no sé si hem estat prou, és a dir, si hi ha hagut prou zel, si hi ha hagut prou rapidesa, prou velocitat a l'hora de formar-se una opinió sobre aquest tema. Això segurament jo també puc estar d'acord amb vostè, senyor Montfort, que havíem d'haver anat més de pressa i que aquest tema no necessitava de 2 mesos per fixar una posició. Però esclar, tampoc és la fi del món. Jo li explicaria de 1.000 i 1 casos que s'obre una comissió d'estudi i aquesta comissió d'estudi allarga els seus treballs, en fi, mesos i mesos i mesos i no saps allà on vas. Nosaltres, quan vostès van portar aquest tema al plenari per urgència, nosaltres vam dir, considerem que ens equivocaríem si votéssim per urgència, perquè els intentarem donar un seguit d'arguments que expliquin la nostra posició i que doncs, siguin tinguts en compte. No venim de convèncer-los d'aquesta posició, d'aquesta altra, perquè molts dels arguments seus i dels que s'ha exposat per part del senyor Godoy no són contradictoris. Molts no, d'altres sí, d'altres sí. Però jo dic que no era cap ànim de confrontació, sinó de dir, escolti, no es crema res. La realitat dels fets ha demostrat que no es cremava res. Què hauria justificat la urgència, en la meva opinió? Que la setmana després de que vostè presentés aquesta moció hi hagués una sol·licitud d'un circ per venir a dur a terme el seu espectacle en la ciutat. Això que justifica l'urgència. Vull dir, no, home, senyor alcalde, vostè el que vol és que es faci el circ i que després es posicioni el plenari. No, no, no. Aleshores vam dir, escolti, no es crema res, parlem-ne tranquil·lament. Perquè finalment enteníem que no era una qüestió de competències, sinó una oposició política. De dir, bueno, què pensem d'això? Nosaltres tenim alguns escrúpols. Una és sobre si realment doncs, els termes en què vostè expressava aquella moció s'ajusten a la veritat. Que doncs, jo crec que admetrien molt de matisos, molt de graus, com els hi ha intentat explicar el senyor Godoy. I que no tothom, fins i tot des dels animalistes, per tant des de la militància però animals estan convençuts en els mateixos termes que vostès expressaven. No tothom. Hi ha gent que sí, hi ha gent que no. Per tant, allò ja admetia grau. Però és que a més només en termes culturals doncs nosaltres estàvem convençuts de que potser ens equivocaríem. Vam demanar criteri, efectivament, amb un expert, el senyor Genís Matabós, s'ha explicat, un professional de prestigi, com a promotor d'iniciatives de circ, com a promotor de molts espectacles. Vam demanar també criteri al Circ du Soleil i, efectivament, doncs, per indicació meva, doncs, li vaig dir al tinent d'alcalde que, escoltin, l'argumentari que havíem anat compilant al govern no hi teníem cap inconvenient en compartir-lo amb els grups. És a dir, miri, nosaltres creiem que no s'ha de tirar endavant aquesta moció perquè doncs, hi ha un seguit d'arguments que ens fan pensar que no és oportuna. Al final, però, hi ha un darrer argument que em feia notar fins i tot el regidor de drets civils del govern. Escoltin, la decisió d'anar a veure un circ d'unes determinades característiques, amb animals o sense, deu ser una decisió lliure. Deu ser una decisió que correspon a vostè, a aquella família, a aquella altra. Vull dir, nosaltres hem d'imposar quan la legislació que ens centra el tema, la legislació de referència catalana, espanyola, europea, permet els circs amb animals. Nosaltres hem de condicionar aquest dret, restringir-lo. És a dir, hem de violentar la llei per una opinió política que tinguem nosaltres? Escolti, si vostè és una persona que està convençuda, si aquestes senyores, aquests senyors que estan aquí, que han vingut a manifestar la seva opinió política sobre aquest tema, perquè segur que porten molt de temps pensant-hi i tenen la seva posició molt clara, si aquests senyors i senyores tenen la seva posició claríssima de dir cap dels meus fills, de les meves filles, veurà un espectacle d'aquestes característiques. Jo ho respecto moltíssim. Jo ho respecto moltíssim. I Déu me'n guard de dir, escolti, quin error que cometeu d'anar a visitar això, d'anar a visitar allò, de portar els vostres fills... No, ara, jo tampoc em sento amb l'autoritat moral de dir a una família
que com ha explicat la senyora Coix, em diguin, doncs mira, jo hi porto els meus fills, els meus nets, i en gaudim d'aquest espectacle, el disfrutem, i forma part d'un fet cultural que sempre hem vist i que el considerem bé. Escolti, jo no em veig amb l'autoritat moral des de l'Ajuntament de condicionar aquesta decisió lliure dels ciutadans, protegida per la llei. Perquè és que fins i tot si aprovéssim una cosa contrària a això, possiblement si una iniciativa circense vingués a la ciutat i la volgués, es volgués tirar endavant i l'alcalde arbitràriament emparat amb una moció d'aquest plenari que no és competent en aquest tema, subratllo, doncs digués no, no li dono la llicència, aquí estaria lesionant uns drets que es podrien ser recorreguts en els tribunals. I em diuen, i qui és l'alcalde per denegar una llicència d'una activitat que és legítima? No, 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 no. Clar, perquè jo no puc deixar de donar una llicència al senyor Caselles, això ho hauria de saber. Clar, ah, l'alcalde no pot dir amb algú que vol muntar un bar si té dret a muntar-lo. No, no li dono la llicència, perquè jo sóc el que la torna. O no, que, escolti, perdoni, vostè senzillament ha de fer el que diu cada, la llei, eh? Clar, vull dir, comencem a endreçar una mica les idees i els conceptes. Per tant, insisteixo, aquí hi ha dos temes. Des del punt de vista procedimental, em sap greu que vostès ho hagin viscut, i especialment senyor Montfort, vostè que finalment és el proposant, no?, i que ha anat aglutinant les sensibilitats d'alguns altres grups, doncs em sap greu que vostè hagi percebut que hi havia una voluntat d'obstruccionisme aquí, i jo crec que li hauria de confirmar que no és així, que ara ho estem debatent. És a dir, li hauria de confirmar, doncs em vaig equivocar, és a dir, la sensació que tenia que intentarien impedir que aquest debat es produís, ara es confirma que no és cert. Perquè malgrat que l'alcalde li explica i li confirma que hauria pogut decidir que això no es tractés aquí, perquè no és competència del ple, doncs hem dit, no, escolta, no hi ha cap inconvenient en debatre-ho. Perquè no, sincerament, no crec que cap regidor d'aquest govern consideri que vostè ha dit grans bestieses. No. I hi ha una sensibilitat. I per tant, doncs l'hem escoltat i bueno, ens fa pensar això. Ara, no ho acabem de veure clar, prohibir-ho, perquè creiem que no ens correspon per llei, creiem que no en som competents, creiem que hi ha una legislació que ens obliga, i en el lloc en què l'alcalde és competent, doncs creiem que quan hi ha una llicència d'activitat a donar, doncs s'ha de donar, i punt. I en tot cas, ens ho han de respectar, això també. Som un govern ideològicament de base liberal. Per tant, respectem moltíssim les decisions lliures de les famílies. I li dic una cosa, i aquí faig un comentari poder indiscret. Estic convençut que molts regidors i regidores del govern de la ciutat no hi portaran mai els seus fills o les seves filles amb un cert d'aquestes característiques. Estic convençut. Perquè en la seva cosmovisió els incomoda i comparteixen bona part dels seus arguments. Però que no els hi portin mai no vol dir que estiguin decidits a prohibir-los, que és molt diferent. No sé si em sé explicar. I no s'ho agafi com un to alliçonador. Vull dir... Bueno, em sap greu, no ho sé fer-ho d'una altra manera. És a dir, hi ha una diferència molt clar entre compartir o no una cosa i tenir dret a prohibir-la. Ni som competents per prohibir-la, ni com a alcalde, ni com a plenari, ni ideològicament venim aquí a prohibir res. No hem vingut aquí a prohibir res. Em sembla que amb això està suficientment aclarit. Bé, doncs obliríem, si és necessari, en un segon torn d'intervenció. Bé, diverses coses. Primer de tot, jo crec que la preocupació dels membres d'Ànima Naturalis no és tant que els seus fills puguin veure un espectacle de circ d'un caire o altre, sinó és el patiment dels animals, el patiment que pateixen els animals en el circ. Aquesta és la seva preocupació. No pas, ja sé que vostè està molt preocupat amb els fills dels regidors i amb els fills dels figuerencs i les figuerenques, però jo crec que realment el que estem parlant aquí és el patiment i el sofriment dels animals quan estan encadenats en el circ, quan els estan ensenyant com fer les coses d'una manera bruta i d'una manera on es tortura. Val? Això, punt número 1. Després jo crec que per competència tenim la mateixa competència aquí a regular el circ com té el Parlament de Catalunya a regular els toros. Ja sé que vostè va votar-hi en contra de regular-los els toros perquè és coneguda la seva afició, però vaja, tenim, aquí tenim la mateixa potestat de regular el circ com té el Parlament de Catalunya de regular els toros, i l'han regulat i l'han prohibit. Després, sí, com me comentava, que vostès van demanar opinions dels experts, per exemple el senyor Genís Matabosc. Jo crec que demanar-li sobre el circ amb animals opinió al senyor Genís Matabosc és com demanar-li al senyor Medina Iac si Iran ha de tenir l'arma nuclear o no l'ha de tenir. Crec que és una cosa similar. Està molt clara quina és l'opinió del senyor Genís Matabosc sobre el tema dels circs.
Després, més coses. Vostè m'intentava justificar que no votessin l'urgència de la moció per tal de tenir temps per tenir un argumentari amb el qual vostè es podia explicar a la ciutadania quin era el seu punt de vista. Dir-li que des del dia que jo vaig presentar la moció fins que vam anar al ple va tenir vostè 18 dies. 18 dies per tal de preparar el seu argumentari i mirar a veure quina devia ser la posició del govern respecte a aquest punt. No els va aprofitar aquests 18 dies. Jo crec que hi havia temps més que de sobres perquè algú del seu govern o del seu gabinet que té muntat aquí aquesta estructura tan maca que té muntada aquí en aquest Ajuntament hagués pogut dedicar una estoneta a meditar sobre el tema. Després van recordar que estem demanant la votació lliure en aquesta votació. Espero que vostè abans de la votació ens pugui especificar si realment farà votar tot el seu govern en bloc o realment està donant llibertat de vot als regidors del seu govern. Després, mira, una altra cosa també li volia comentar. Que sàpiga que bueno, aquí estem avui, el tema principal és que estem intentant dues coses. O que l'Ajuntament sigui el municipi número 41 de Catalunya que prohibeix el circ amb animals en el seu terme municipal, o siguem l'Ajuntament, que siguem els més xulos de tots, i l'any que ve muntem un festival de circ amb animals aquí a la ciutat de Figueres. Vull dir, o podem ser una ciutat moderna i podem començar a pensar en els drets dels animals i en que no pateixin, siguem el municipi, repeteixo, número 41 de Catalunya que ho regula, o podem ser un municipi que som els més xulos de tots i muntem un festival de circ amb animals a la ciutat de Figueres en contra de la tendència de tots els països europeus ara mateix. És el que estem, que sapigueu que a part de la moció és el que estem avui intentant aclarir aquí. I després ja per acabar, vostè abans parlava molt de participació. Crec que potser seria un tema prou important com per obrir la participació de la ciutadania i que realment sigui la ciutadania que decideixi finalment, si vostè tan liberal que és, doncs que decideixi la ciutadania si volen circs amb animals a la ciutat de Figueres o no ho volen. Ja, perdoni, senyor Cotxe. A veure, jo volia dir més una cosa, l'última, que jo més de veure aquestes fotos aquí, m'agradaria veure les fotos de la protectora d'animals de Figueres amb els gossos de la manera que estan. Jo sí que apretaré i demanaré i suplicaré a l'Ajuntament que els pocs diners que hi hagin pugui haver-hi uns locals millors i més ben protegits de la protectora d'animals. Un gos, és després d'una persona, per mi sempre és un gos. A vegades dius gos a una persona i li dius un qualificatiu massa bo. Això sí que és important, que la protectora d'animals de Figueres sigui ajudada per l'Ajuntament a poc. I aquí hi apretarem i prometem a aquests senyors que porten els lletreros que d'aquí un temps, si això no s'ha lograt, porteu fotos de com estan els gossos a la protectora d'animals. Després sí que us apoyaré i això sí que em farà plorar de veritat. Val? I donem les gràcies al senyor Montfort, aprofitant que te felicitem per el punt que has fet del procediment de demanar aquest plany aquí, que sí que hem fet un gol al senyor Calde després de 12 anys. Senyor Montfort, des del punt de vista de competència, el Parlament de Catalunya té competència legislativa, fa lleis. Nosaltres no fem lleis, les apliquem. Aquí jo crec que hi ha una diferència clara. Bueno, les ordenances regulen, ordenen, però no legislen. Per tant, hi ha una llei de referència i vostè s'ha doncs, de sotmetre doncs, a l'imperi de la llei i l'alcalde s'ha de sotmetre a l'imperi de la llei. Després, vostè retreu a l'alcalde un to alliçonador. Em sap greu. Jo intento explicar també com ser la posició del govern de la ciutat i per què fem una cosa i no en fem una altra. Després li dic una cosa. Tot lliçonador, no sé si és, poder empesa l'herència, no? Jo vinc del món acadèmic i puc tenir la temptació, i em vaig fent gran, encara que no ho sembli, no? I per tant el veig a vostè molt jove, i puc tenir la temptació d'explicar alguna cosa, no? Però és molt pitjor el to despectiu en què a vegades es fan algunes manifestacions. Perquè jo no sé si vostès són conscients del to despectiu en què a vegades es refereixen a professionals d'aquesta casa, encara que estigui en la seva condició de càrrecs eventuals de confiança. Són professionals de carrera i que sovint doncs, són tractats despectivament per algun comentari que en el fons el que busca és atacar l'alcalde. Ah, correcte. Però vull dir, darrere de l'atac a l'alcalde hi ha un tracte denigratori o despectiu o desmenjat cap a càrrecs eventuals contínuament. Per tant, bé, escolti'm, jo faré un exercici de contricció, intentaré fer poca pedagogia, senzillament dir el que hagi de dir, punt,
però vostè jo crec que també ha de ser conscient que a vegades doncs, fan comentaris que jo crec que són innecessaris, perquè tothom té carreres professionals a darrere. Insisteixo, i jo crec que ho hem debatut suficientment, respecte absolut a totes les posicions, però en el marc de les competències de l'Ajuntament creia que ens equivocaríem si ens posicionéssim en una cosa que correspon al legislador d'aprovar en el seu moment. Sí, sí, li tornaré a donar la paraula. Quant a la llibertat de vot, la llibertat de vot és sempre garantida a la Constitució, a l'Estatut, a tot arreu. Els regidors i regidores voten sempre en consciència. Nosaltres concorrem a les eleccions amb un programa electoral que es tradueix en un programa electoral i votem. I això és així. I quan hi ha una dissidència, ja sap què acostuma a passar, doncs hi ha un regidor que diu, mira, jo ara ja voto diferent, per tant, em separo d'aquell grup municipal i passo a formar part del grup mix. Això en aquest plenari ha passat moltes ocasions al llarg de la història de la democràcia. Diu, i jo ja no veig les coses com el grup amb el que em vaig presentar. I doncs, li farem lloc allà al seu costat. I per això és un exercici lliure. És a dir, aquest contínua al·lusió és que hi ha disciplina de vot, és que no, perdonin, hi ha una posició solidària del govern, que el govern treballa les coses, les discuteix, confronta arguments, mira com ho veus, jo ho veig d'aquesta manera, jo ho veig d'aquesta altra, però al final la Constitució i l'Estatut garanteix que el vot és lliure i qualsevol dels 21 regidors i regidores al final aixeca el dit en un sentit o en un altre. Per tant, no, jo crec que no cal que vostè ens vagi dient, vostè garanteix la llibertat de vot, i tant, és que si no ho fes cometria un delicte. Ah, si jo pogués per aquí cometria un delicte, i no ho segueixo perquè dirà que faig, no sé què dir que feia, alliçonaments, no? Doncs no procedeix la votació encara perquè el senyor Montfort doncs, té novament la prova. Ja acabo, però simplement per al·lusions. Primer de tot, no voldria que s'acabés aquest debat amb la imatge de que el senyor Montfort està criticant els càrrecs de confiança que treballen per l'Ajuntament, ni molt menys. I reconec la seva vàlua professional. En tot cas, també reconec que a vegades no dona el resultat que hauria de donar una estructura d'aquestes característiques. En aquest cas crec que no l'han donat, en molts altres casos crec que segurament demostren que sí. I sobre la llibertat de vot, bé, la mateixa llibertat de vot que hi va haver amb el tema dels braus. Una cosa és una cosa ideològica de partit, seria molt estrany que Iniciativa per Catalunya votés en contra, depèn de què, algun dels seus diputats. En canvi, crec bastant normal que dintre de Convergència i Unió hi hagin diverses percepcions de quin ha de ser el vot dintre de tots els diputats, en aquest cas regidors. Vull dir, crec que és una cosa bastant, bastant fàcil d'entendre, que en la votació, per exemple, dels braus hi haguessin diverses tendències dins dels diputats de Convergència i Unió. I què més? Simplement una cosa, pel que vostè està dient, sembla ser que els 40 municipis on s'ha regulat això s'estan equivocant de ple. Vostè creu que els 40 municipis que han regulat i que han prohibit que hi hagi, que s'exhibeixin circ amb animals al seu terme municipal s'estan equivocant? Els 40 municipis, és correcte? Acabi la seva intervenció. Això no, bueno, entenc que vostè el que m'està dient és que aquests 40 municipis s'estan equivocant. Jo entenc això, si m'ho pot aclarir. A veure, des del punt de vista polític, de posicionament ideològic, no s'estan equivocant. Què vol dir? Jo no puc dir que tenir una manera de pensar o una altra és encertar o equivocar-se. No. Des del punt de vista competencial, s'estan equivocant. Sense dubtes, sense matisos. I el dia que vulgui vostè, doncs s'informi. No? Tema tancat. Quan el tema dels toros, que tant li interessa, alguns diputats o diputades, entre els quals em conto, no van votar a favor dels toros, van votar en contra de la seva prohibició, que és molt diferent. Tema tancat. No cal que discutim això. Deixem-ho estar perquè aquest no és l'àmbit per discutir d'aquestes coses. Si vostè aquí no hi veu cap matís, deixem-ho estar. Si vostè no hi veu cap matís, deixem-ho estar. Però jo em sembla que és un matís substancial i que algun dia vostè potser doncs, se n'adonarà que té a veure amb la qualitat de la democràcia que vol defensar. Vinga, procedeix la votació. Regidors i regidores, qui estiguin d'acord? Regidors i regidores que s'abstinguin? Això no sé si és circ amb animals o sense, però
i regidors que hi estiguin en contra? Resultat, senyor secretari. Anem més 20 vots, 12 afirmatius, 5 negatius i 3 abstencions. Queda doncs aprovat el dictamen i els proposo que tractem conjuntament els punts 16, 17, 18 i 19 que tenen a veure amb diversos convenis individualitzats a pràctiques amb els instituts Narcís Monturiol, Oliva Gran. Es poden aprovar sense més comentaris? Doncs els aprovaríem.